Durant els últims anys, els títols del bàsquet d'èlit femení anaven inexorablement cap al Delta de l'Ebre. La superioritat de l'equip de Tortosa era manifesta i la resta de conjunts es limitaven a fer bons els pronòstics. Enguany tot ha canviat i el Dorna Godella s'ha alçat amb tot mereixement al primer lloc de la classificació sense conèixer encara la derrota. I que dure. Probablement és l'equip godeller el que ha fet la renovació més gran de la plantilla. Només continuen dos jugadores de la temporada anterior, Ana Maria Andreu i la juvenil Ana Viguer. La catalana Carme Llobera s'ha reunit un grup escollit de dones que fins ara eren peces bàsiques als seus conjunts d'origen i ella mateixa, exentrenadora del Masnou i el Celta de Vigo, és la segona vegada que entrena al Godella. Curiosament, en la seva primera estada valenciana, ara temporades, l'equip jugava a Bétera i enguany ho fa a Mislata. L'any passat es va fer càrrec de les godelleres a mitja temporada, substituint Pedro Romero, i van acabar novens. El cinc titular està compost per la sevillana Jure Armengou, base de 21 anys i de 1,71 m. Una rodamons del bàsquet espanyol que ha passat pel Medicina de Sevilla, el Club Alcalá i el Banco Zaragozano, d'on va vindre a Godella. Ana Heredero és nascuda a Alcalá de Henares, fa 25 anys. És alera i té 1,76 d'alçària. Prové de l'Inlusa de Lugo i la temporada passada va ser la màxima encistelladora de 3 punts de tota la lliga. La nord-americana Valory Westside, jugadora formada en la Universitat de Appalachian State, on fa 2 temporades va ser nomenada la 7ª millor de la lliga universitària, a l'era de 1,84 m. Abans d'arribar a Espanya ha jugat a Suïssa i a Itàlia. L'altra nord-americana és Kim Hampton, de Louisville, i 26 anys, pivot de 1,86 m. Té molta experiència en la lliga espanyola on ha jugat amb el Celta de Vigo i el Caixa Tarragona, el superequip invencible fins l'any passat. Amb el conjunt tortosí va guanyar la Lliga i la Copa de la Reina les temporades 87-88 i 88-89. Ha sigut nomenada als Estats Units la millor jugadora de la seva universitat els últims 50 anys i diumenge no juga contra el Banco Exterior a Toledo perquè es troba al seu país per a recollir este guardó. La internacional Piluca Alonso és de Lleó, té 20 anys i és el sostre de la Lliga Estatal amb el seu 1,97 m. Formada en el Celta de Vigo, va militar la temporada passada al Tintoretto de Madrid. El tàndem Hampton-Piluca és una garantia d'efectivitat en els taulers. Habitualment a la banqueta, però disposades a impedir que el nivell de joc baixe quan ixen a la pista, reforcen amb garanties les titulars Ana Maria Andreu, natural de la ciutat de València, i que amb el seu germà Quique a les files del CAI Saragossa formen la nissaga amb més futur del bàsquet del nostre país. Té 20 anys i fa 1,86 m. Juga de pivot i s'ha format a les categories inferiors del Dorna. Núria Locena és barcelonina i té 20 anys. Fa 1,90 m i pot jugar de cara a l'anella com a la pivot. Va arribar a Godella provinent de l'hispano-francès, membre de la família del Salocen que encapçala el pare, Lorenzo, exjugador de l'Helios, el Real Madrid i el Picadero. Núria Trenzano ha complit els 19. Nascuda al Coi, s'alça fins al 1,80 m i juga d'alera. Formada al Club Bàsquet Esclaves d'Alcoi, ha sigut seleccionada en categoria juvenil. Ana Viguer va néixer a la capital de la nostra comunitat fa 17 anys. Juga d'escolta i fa 1,78 m, formada al planter godeller. Lola González és murciana, de Lorca, amb 17 anys i 1,87 m d'alçària. Juga de pivot i prové igualment del planter. I la més xicoteta, d'edat i no d'alçada, és, amb 16 anys, Ana Martínez, base de 1,79 m, que va fitxar provinent del Club Bàsquet Benlliure de València. Carme Lloberes no somia truites, però segur que ja ha fet els seus números perquè el Dorna aconseguisca el títol, encara que no vol llançar les campanes a l'aire. Sí, pot ser una bona qualitat i si pot ser lluitar i ficar-nos entre els 4 primers. De moment les xiques estan llançades. Més endavant es podrà fer un càlcul més just de les autèntiques possibilitats, però diuen que qui pega primer pega 2 voltes. I cas d'eixir amb la seua, aquestes xiques aconseguirien un fet històric per al bàsquet valencià.